Ho tenim tot per aquesta renovació, amb molta inspiració, trencant viperadors, reforma en equip, cuina amb passió, un bany super top, queda a la perfecció. Bona nit, benvinguts a l'entrevista d'avui. Avui volem parlar amb l'alcaldessa de Girona. Podríem parlar de molts temes, però volem fer una entrevista una mica diferent. Segurament en farà moltes a partir d'aquestes setmanes, sobretot després de Setmana Santa, quan s'acosti al mitjan final de maig, segur que en farà moltes més. Primer de tot, benvinguda, alcaldessa de Girona, Marta Madrenes, a Televisió de Girona. Ens trobem aquí a l'espai de l'entrevista. Falten dos mesos, una mica menys ja, per les eleccions. Això ho té clar, que és la recta final, final. L'he sentit dir algun cop de... Vaig pensant que és l'últim Sant Narcís, que són les últimes sí. fires, que és l'últim... Té clar que això està encarat cap a aquesta recta final? Sí, sí, sí. I també és veritat que treballant, vaja, més activada que mai fins a l'últim moment, perquè lògicament doncs, hi ha projectes que sempre vas endegant i no vols frenar, i per tant doncs, treballant moltíssim, però evidentment sí tenint... ben clar que doncs són les meves últimes, tot, no? Fires, tot el que deies, pregó, aquesta serà la meva propera la, i última Setmana Santa, i última processó, i com a alcaldessa, perquè és clar. En algun moment ha pensat, potser no havia d'haver anunciat que no em volia presentar perquè ha tingut alguna tentació de dir, potser un mandat més l'hagués pogut fer. És que ja quan ho vaig anunciar jo ja me veia... prou forta com per poder afrontar doncs, més reptes en aquest sentit, però és que la decisió, si recordeu, quan la vaig prendre, era una decisió meditada i feta amb el cap, és a dir, pensant que és bo per, també en l'àmbit de la política i per el prestigi en l'àmbit de la política, però que és bo per tots els projectes que hi hagin renovacions de les persones, independentment de que tingui moltes ganes, que estigui molt forta i que estigui hiperactivada, crec que és bo que vinguin persones noves, amb idees diferents, que plantegin doncs, coses que tu has plantejat i que doncs, portin unes mirades... diverses, no? I en aquest sentit, doncs, no me n'he penedit gens. De fet, sóc una persona que medito bé les coses i que quan faig passos endavant els tinc clars i ben meditats, no vaig fent provatures, Per tant, no, en aquest sentit, gens. Recorda com la van convèncer per anar a la llista d'aquelles eleccions, que no sé ben quin moment va ser, però que eren per les eleccions municipals del 2011? Sí, perfectament. Jo llavors era la presidenta del Col·legi d'APIS de la demarcació de Girona i tenia un company a la Junta que me deia que ell creia que tindria les capacitats per dedicar-me a la gestió pública i m'ho deia moltes vegades. Jo sempre havia dit que no tenia cap interès en dedicar-me al món de la política, possiblement per aquesta mirada que des de fora els ciutadans molts a vegades tenen de la política per desconeixement i del que suposa. I, en fi, que vam tenir una trobada amb el president Puigdemont. Encara no ho era, en aquell moment. No ho era, no ho era. Evidentment que no ho era. Jo, de fet, vaig anar amb moltes prevencions perquè, de fet, hi anava, però pensava dir que no. És a dir, no volia jo dedicar-me a això. Però... em va sorprendre trobar una persona també activa, amb un model de ciutat completament diferent del que existia, molt atractiu, que a mi m'assemblava molt adequat per la ciutadania de Girona. Vaig comprendre que pots transformar les vides de la gent, que pots ajudar a ser útil, no? I me va convèncer ell, però no perquè insistís, sinó quan me va explicar el seu model i què era possible fer, doncs me va seduir en aquest sentit de veure que doncs,
potser sí que podia ser un repte molt interessant per la meva vida professional, no, diguéssim, o per la meva vida... Les dots de persuasió havien de ser altes, perquè del no amb què anava la trobada, anar de número 3 i ser segona tinenta d'alcalde a l'accedir al govern, per tant, realment la persuasió va funcionar. Sí, efectivament, i bé, vaig tenir l'honor de que me designés adjunta alcaldia quan vam guanyar les eleccions, i bé, va ser complicat, perquè adjunt alcaldia no és més que resoldre els problemes greus que apareixen, doncs ets l'adjunt per resoldre'ls, no? I si recordeu, aquella època vaig haver d'entomar problemes molt complexos en què hi havia molta visceralitat, amb temes d'oci, terrasses, no sé si recordeu... Sí, i tant, i tant. Sí, hi havia diversos temes que vaig haver d'afrontar, i bé, a mi sempre els reptes i difícils sempre m'han interessat. No sóc una persona que m'agradi viure en la tranquil·litat absoluta i el no tenir... No, m'agraden els reptes, els objectius difícils i treballar per aconseguir-los. A vegades ho aconsegueixes i a vegades no, o a vegades et quedes a mig camí, que ja és molt. I doncs vaja, no m'ho esperava, però em vaig sentir també molt honorada d'aquest reconeixement que se me feia. També li he sentit dir que mai s'hagués imaginat ser alcaldessa. Mai a la vida. I no haurà estat 7 anys. No, sí. Si no me vaig plantejar abans ni entrar en l'àmbit de la gestió política, doncs imagineu-vos si mai a la vida m'havia plantejat. De fet, jo vaig entrar amb les idees molt clares i de que, com que era un tema de que me vaig interessar per la gestió de la ciutat amb aquest nou model, etc. Jo sempre havia dit que, i ho comentava amb el president, i ell sí que sempre havia dit i s'havia compromès que només faria 8 anys de mandat, jo sempre deia, doncs, jo com tu, quan tu acabis, jo també, no? Però clar, les coses van anar molt diferent del que esperàvem, com sol passar sempre. Quan Carles Puigdemont, aquell dissabte, em sembla que és un dissabte que surt, que salta la notícia, segur que era cap de setmana, bé, diumenge és quan hi ha el ple en què es produeix, doncs, la seva renúncia, va ser, ara vista amb el temps, una sensació de contrast de sentiments, de l'alegria que fos escollit per ser president del país i alhora després aquell interregne que hi va haver-hi en les properes setmanes, va ser unes sensacions molt, molt controvertides? Sí, vam viure moments molt difícils, però la que prima és la de que el nostre company, el nostre alcalde, fos el president de la Generalitat de Catalunya, el president del nostre govern. Nosaltres el coneixíem bé, aquí a Girona se'l coneixia bé, a fora no se'l coneixia bé, i l'orgull que vam sentir els seus amics, els seus col·legues, els seus companys, quan vam veure en directe aquell ple, del primer ple d'investidura, que va deixar enamorat a tot Catalunya, no? Doncs aquell orgull intern i emocionant, doncs, va ser magnífic. I és cert que aquí, doncs, clar, quan es viuen situacions així, doncs, són certament una mica traumàtiques, no? Ell sabia perfectament la meva voluntat de que jo, quan ell plegués, volia plegar. Jo ho havíem parlat centenars de vegades, no? Bé, i és cert que jo vaig tenir una actitud com el primer cop que em va proposar de ser regidora, doncs una mica negativa a voler assumir d'altres reptes, és cert, això, no? Que després potser me'n vaig penedir perquè les coses efectivament es van complicar molt per anar a acabar allà mateix, no? Però, vaja, en aquell moment em pensava que era el que havia de fer. Després, al cap de... quan va haver-hi la renúncia de l'alcalde Ballesta, doncs vaig veure que el que havia de fer era el que potser ja havia d'haver fet des del primer moment, i vaja, i ara fins aquí. Fins aquí. Hi ha algun projecte, alguna iniciativa que tingui una espina clavada i que sàpiga que en aquests 2 mesos no tiraran endavant i dir això m'ho portaré a dir, no ho hem aconseguit o no ho he aconseguit, o projectes són de molts tipus o iniciatives, perquè pot ser en molts àmbits o una cosa molt petita, però que la tingui, que digui aquesta... Clar, si és en termes més petits, diguéssim, no? Doncs, home, me sap greu perquè ens ho hem treballat molt, doncs, no tenir acabada la comissaria de Santa Eugènia, ja va seguint els seus terminis, però com que és un tema que ens hem treballat nosaltres, doncs, me sap greu, o no tenir ja acabada
la començada i acabada, que ja tenim tots els projectes i ja estem a punt, però encara no, de la Casa de la Tecnologia, o... però més amb una mirada més àmplia, sí que el tema de ciutat tecnològica, que el tenim molt ben enfocat, crec que és el futur de la nostra ciutat. Crec que és una transformació que pot ser molt positiva per als nostres veïns i les nostres veïnes, canviant el sector econòmic base de la nostra economia, entrant a la societat del coneixement, ajudant a que més noies, perquè és un sector en què hi ha un gap masculí molt important, llavors aconseguint que més dones doncs, s'introdueixin en aquest sector, en aquest món, és a dir, tot el que va al voltant d'aquesta ciutat tecnològica, que estem tenint ja molts èxits, és increïble, s'estan introduint aquí a Girona moltes persones, professionals, petites empreses, també professionals liberals, que estan venint a viure aquí a Girona, gràcies a que ara doncs, es pot treballar amb teletreball també, que estem obrint diversos negocis i empreses, però forces, d'aquest tipus de sector, no? I això me n'enorgulleix molt, però bé, m'agradaria continuar donant aquest impuls perquè Girona doncs, fos reconeguda en aquests aspectes. Li he preguntat per l'Espina i ara li volia preguntar per algun projecte que se n'enorgulleix molt, que no sé si ja és aquest mateix projecte o si n'hi ha algun altre que diu, doncs mira, també un projecte potser petit o potser gran, però que hagi dit, això ho hem aconseguit desenvolupar en aquests 7 anys. En termes aquests de set projecte. Anys, des del 2011, sí. Quan estava l'equip de govern. Sí, en termes de projecte i més amplis, doncs evidentment aquest és el mateix. Però jo me sento, però per tot el meu equip i pel conjunt de treballadors públics de l'Ajuntament, profundament orgullosa de com vam saber gestionar aquestes crisis que ens van ocupar 3 anys dels 4 d'aquest darrer mandat. És a dir, hem sortit d'aquestes crisis dramàtiques, de reaccions a les sentències, temporal glòria, Covid i ara la inflació, en una ciutat, de fet, jo vaig entrar, és a dir, el segon mandat era el 2019, no? Doncs si comparem les dades d'ara amb el 2019, amb 3 anys, i fins i tot ara, de crisis profundes i dramàtiques, sortim amb menys atur que mai aquest mes de febrer, teníem unes xifres que per trobar-ne de millors hem d'anar 15 anys enrere, és a dir, amb unes xifres d'atur molt bones, s'han obert més empreses i comerços que mai. Tenim, aquest dia van sortir les dades en termes de seguretat, que aquest era un tema que sabeu que sempre m'ha preocupat molt de la gestió, tot el tema de la seguretat i la policia, i han sortit les dades en el Ministeri de l'Interior, que són comprovables, no són intuïcions, és rigor, de totes les denúncies, els fets delictius que s'han produït i que tenint en compte totes les diverses policies que existeixen, les municipals, els Mossos d'Esquadra, fins i tot la Guàrdia Civil o la Policia Nacional, i hem reduït quasi un 10% els delictes i les faltes que es produeixen actualment a Girona respecte al 2019, i tot això tenint en compte que els delictes que han augmentat més, o sigui, tot i aquesta disminució de quasi el 10%, el gran augment de delictes que hi ha hagut han anat relacionats amb estafes digitals, és a dir, que tampoc no creen una sensació d'alarma ni de... On més s'han reduït els delictes és en els robatoris amb intimidació, és a dir, els d'interior d'habitatge, que eren els que creaven molta més alarma. Doncs d'això me sento satisfeta i ho he de dir, perquè he sigut profundament crítica durant tots aquests temps amb l'anterior contracte de neteja, que la veritat és que ens va crear situacions molt tenses perquè veiem que la neteja no era la que es mereixia a la nostra ciutat i que calia tan bon punt com poguessin canviar aquest contracte. Finalment ara, el mes passat Nadal, ja s'ha començat a veure aquest canvi en la neteja i sabeu que m'està passant una cosa que no m'havia passat durant tots aquests anys, que sí que és veritat que de tant en tant, per alguna cosa concreta, doncs rebo una carta o una piulada o de felicitació, de mira, us felicito per aquest programa que heu endegat. Això passa, no? Però
aquest darrer mes estem rebent moltes felicitacions de ciutadans que han decidit escriure una carta a l'alcaldessa de Girona, també d'associacions de veïns, que han decidit felicitar-nos per el canvi que es veu en la neteja de la ciutat de Girona. I sabeu que era una obsessió també meva, el de canviar aquest contracte, i doncs, mira, m'han fet profundament feliça rebre aquestes felicitacions, que ho dic perquè és que no són usuals, la gent no perd el temps, sí que perd el temps quan té un problema o una necessitat o vol fer una crítica, lògica, de dir, escolta, que aquí a la ciutat això està fatal o que sigui, però no passa al revés, és normal, els humans som així. I en canvi ara doncs, està passant això i doncs, me sento molt contenta i molt feliç perquè crec que sí, que haurem millorat també aquest aspecte de la neteja de la ciutat i encara falta tot el tema d'introducció de l'aigua, que aquí amb el tema de la sequera haurem de ser una mica prudents, per tant, aquí estem. Però s'està notant moltíssim, també. Ja se'ns acaba el temps, però on ens hem d'imaginar a Marta Madrenas d'aquí 5 o 10 anys? La situa en algun lloc, la mateixa Marta Madrenas? Doncs no, jo et puc dir que jo soc diputada al Parlament de Catalunya i que, per tant, doncs, continuaré sent diputada. A mi, en l'àmbit de la política, jo vaig entrant a la política perquè tenia un interès molt clar, que és treballar per la independència del meu país. El moment de més orgull i també el terrible que hem viscut també va ser a l'1 d'octubre amb la victòria, però també amb la situació dramàtica que es va viure. A mi és un tema que m'interpel·la perquè sé que això és el que farà possible que els ciutadans de Catalunya tinguin l'estat de benestar i de progrés que efectivament necessita i que ens mereixem perquè ens el forgem nosaltres mateixos, no demanem res a ningú, ens el forgem nosaltres. I per tant, si hi ha alguna situació en què jo políticament pugui ajudar en aquest sentit i enfocar-ho en aquest sentit, jo sempre estaré a disposició del país. I si no, doncs també tinc molta experiència professional, tinc una carrera i per tant doncs també puc entrar tranquil·lament en el món privat. O sigui que no t'ho sé dir. Sempre Girona ha estat la prioritat quan ha estat alcaldessa, però amb aquestes dues de persuasió d'alguns personatges, la veurem algun dia de consellera si Junts tornés al govern, si veu, si hi hagués aquesta persuasió? Jo no passo mai pantalles. Jo soc diputada al Parlament de Catalunya i penso fer molta feina per aquest territori i per la independència del meu país com a diputada. Doncs Marta Madrenas, alcaldessa de Girona, gràcies per haver compartit aquesta estona aquí a Televisió de Girona amb una mirada diferent cap a aquests 7 anys d'alcaldessa i aquests 12 anys com a regidora de l'Ajuntament de Girona. Gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Doncs avui amb aquesta mirada diferent cap a aquest mandat doncs, que ja arriba a la seva recta final, menys de 2 mesos per aquestes eleccions municipals del 28 de maig. Per tant, demà més entrevistes, encara queden aquests 2 mesos fins a les eleccions, mica en mica ja saben que anirà agafant més protagonisme a la política, també les entrevistes, també en els serveis informatius. Gràcies i bona nit.